Nosaltres també el que fem molt és a la gent donar-li receptes de les coses típiques com els fricandors, un arròs, donem les receptes impreses, donem la recepta de la crema, tenim l'almidó, que l'almidó per fer la crema és com s'ha fet antigament i costa molt de trobar-lo, nosaltres tenim l'almidó autèntic. Fem una miqueta ajudar la gent, perquè sobretot a la gent jove, o a vegades la gent gran que s'ha oblidat de cuinar, perquè tornar a recordar els plats.